Bueno, avui ha sigut un ple una miqueta especial. N'hi havia dos punts només. El primer punt estava prou clar, era una inversió que ve aprovat per el programa edificant de la Conselleria, en què s'han presentat permís d'escolatges molts projectes, però s'han tornat, és que supostament van aprovar. Ahir nosaltres no tinguem res que dir, al contrari, encantats. Tot el que sigui invertir per bé dels xiquets, que millore col·latges i que millore la situació d'alguns defectes que tinguem, doncs perfecte, estupendo. Després està el tema del polígono, que, bueno, en principi n'hi havia unes discrepàncies quan se va aprovar en l'últim pleno l'inici de la liquidació. Aquestes discrepàncies, l'equip de govern i els tècnics han fet un esforç i sincerament han recollit pràcticament la major part de les reclamacions que feien en quant als números. Se mos ha donat l'expedient més de 90 fulles, on estan totes les al·legacions. Sí que és de veres, com s'ha dit en el pleno, que part de les al·legacions no han sigut aprovades, però això no lleva perquè aquest pas que han donat avui, que és molt important pels propietaris, se fiqui en marxa ja el procediment, que se fa càrrec a l'Ajuntament i es comencem a treballar. I a partir d'ahir el polígono, el 5% del polígono que queda per fer, que és molt poquet i és una llàstima, doncs acaba el més ràpid possible. No serà demà, això durarà un any, o durarà un any i mig, o 9 mesos, però vamos, la bona qüestió és que ja estiguem en marxa. I no lleva perquè qualsevol persona que en un moment donat aquestes al·legacions que ha presentat o altres possibles al·legacions que pugui presentar no estigui conforme, se pugui reclamar. O sigui, així no se li lleva el dret a reclamar a ningú, que és per el que nosaltres ho teníem prou clar des d'un principi. Els números quadraven, se feia càrrec a l'aval, el propietari no tenia que pagar ningú extra més, només que l'última quota, per tant, es començàvem a arrencar, perfecte, per nosaltres meravellós. Després, en les preguntes a l'equip de govern, bueno, nosaltres sempre hem dit, en junta de portaveus, en la taula d'aigua, que devien d'informar al personal, que devien d'informar a la ciutadania, que no se pot passar en puntilles per damunt perquè altres aprofiten i fan polèmica d'algo que no existís. S'han fet actuacions, doncs informeu. S'està traient ara mateix uns números en quant a les comprovacions que es fan d'aigua que són prou bons. Informeu com si són roïns, però n'hi ha que informar. Hem insistit una vega més. Han tocat també el tema del famós artícul que se va publicar del centre que tinguem, l'ambulatori, que tinguem en el poble. Pareix que hi ha interessos. Sí que és de veres que n'hi ha cucaratges, és de veres. O sigui, qualsevol persona que estigui en el poble, que estigui en una terrassa a mitjan nit, doncs està veient-les. Sempre les han tingut i s'estan fumigant. Però bueno, nosaltres el que volíem saber era si s'havien pres mesures extraordinàries en quant a l'ambulatori i si s'havia, degut a la repunta que n'hi ha, si s'havia pres alguna medida més extraordinària. Pareix que l'ambulatori és un tema que ja està clar i bueno, pareix que estan vigilant. Hi ha una cosa que a nosaltres ens preocupa molt i és que tot això que se fa, tant les pulveritzacions com el tema de la jardineria, etcètera, ens dona la impressió que falta un control per part de l'Ajuntament en el sentit que la persona que ha licitat presenta el certificat com que ha fet una cosa. Tinguem alguna persona que controli que això verdaderament s'ha fet? I aquest és el problema. I ho han dit moltes vegades, no m'ho fan cas. Algun dia se ficarà un responsable en l'Ajuntament pagat per els licitadors perquè controli els licitadors. Després, l'últim tema ja que han preguntat ha sigut el tema del mercat. En el mercat, en un principi, la distribució de les places, com jo he explicat, està molt bé. Se respectava la eixida d'emergència. Per falta de policia, per falta de control i perquè la gent va deixant-se estar, ha plegat un moment que ja tot el món aparca on vol, per damunt de l'acera. El carrer d'emergència s'agarra molta vega en direcció contrària i a una velocitat que supera els 40 km per hora en un carrer d'emergència que se suposa que ha d'estar tancat. La gent del Mercadillo aparca dins del Mercadillo quan això estava prohibit, però cada vegada hi ha més cotxes aparcats dins del Mercadillo i li han demanat al concejal de policia que d'alguna manera, que igual que n'hi ha un equip de policia mentre passa la barredera, que jo no li veig la necessitat, doncs que n'hi hagi un equip de policia mentre el Mercadillo i totes aquestes barbaritats que s'estan fent se vagin tallant.
Bé, estem contents, ja ha sigut l'últim ple del curs polític, encarem ja l'últim de la legislatura a partir de setembre, i bé, la qüestió és que este era un ple important, encara que molt curt en punts, que solament tenien dos d'importància, i estem doblement contents. Una, per el pla edificant, estem acabat finalitzant l'adhesió al pla edificant, per tant, les escoles veuran, esperem prontes, les seues reivindicacions en quant a les infraestructures que falten realitzades, i és una bona notícia per a la comunitat educativa, i també és una bona notícia que comença a caminar el que és la finalització del polígon. Des que partida del canal va quebrar, ens va deixar tirats a tota la liana, perquè al final el polígon industrial és un impuls econòmic per a tot el poble i sobretot per als propietaris que han patit, continuaran patint, encara els queda un poquet, però bé, sempre estarem al seu costat, des de Compromís. Nosaltres, bueno, ja vos ho vam dir ahir, després de la reunió, sabíem que ells eren els principals afectats i que calia escoltar-los perquè era necessari, i el que van dir ells és més val un mal acord que un bon pleit, i bueno, encara així no tenen tots els drets garantits, a partir d'ara se'ls notificarà i òbviament tindran els seus drets, però és una bona notícia que continuarem i podrem veure pròximament, esperem, la fi d'aquest polígon que ha sigut un projecte molt llarg i molt dolent per a tots. I bé, des de Compromís, pues, continuarem al costat de la ciutadania, i si algú necessita qualsevol cosa, a la nostra porta, per suposat, estarà obert i continuarem informant d'allò que pensem que és d'interès general des de la nostra posició. Moltes gràcies. Bueno, pues, hem d'estar contents, no? Perquè per fi pareix que el polígon industrial agafa el camí d'acabar-se, i hem votat tots a favor. Jo crec que és el més important del ple este i l'únic important realment, que els veïns que tenen propietats ahir, que ja deixaran de pagar per res, perquè fins ara estaven pagant per no saber encara quan s'acabarien i què és el que tindrien, i ara ja, pues, en la resolució que s'ha pres, pues, no tindran que pagar res per finalitzar el 95% que s'havien compromès, i només queda finalitzar el 5%, i ja és un xicotet camí que pense que al voltant de 6 mesos, un any, pues, tindrà que estar acabat i que la gent ja puga, pues, llogar els terrenys o vendre-los o ficar empreses, no? Com s'ha dit en el plenari, pues, ja n'hi ha una empresa que vol ficar ahí el seu negoci de zumos, i m'ha paregut sentir, perquè no tenim tota la informació, de que pot haver 200 llocs de treball, i això, pues, és una cosa molt important. I això és el més important d'este ple. Jo crec que no n'hi ha cap negatiu. El pleno ordinario de hoy ha venido un punto clave para lo que nosotros consideramos que es la vida en la liana, que es el polígono industrial. Lleva desde 2002 iniciado, ya ha paralizado 7-8 años. Pensamos que la gente que hay allí, que incluso se le ha tildado de especuladores, es gente como nosotros, que tenía el huerto de su familia y que lo que quiere es prosperar y hacer un polígono industrial para el pueblo, traer empresas y conseguir empleo, que es lo que queremos todos, y había que darle una solución. Es una solución que vía Compromís y Partido Popular nos unimos ayer, porque ya la ocultación del ayuntamiento no daba para más y había que informar a los propietarios, y hicimos una reunión para darle esa información de lo que venía hoy a pleno. Nosotros, los propietarios, que consideraron que era un mal acuerdo pero que había que tirar para adelante el polígono, nos hemos hecho eco de ese mandato ciudadano y hemos votado a favor. Sin embargo, lo que hemos querido informar a los vecinos es que es un acuerdo que lo que implica es que se están tirando por tierra todas las alegaciones que han hecho los vecinos, prácticamente el 99%, sobre unas retasaciones. ¿Eso qué significa? Que hay alrededor de 1.300.000 euros que los vecinos, a nuestro entender, deberían reclamarle al ayuntamiento, porque tienen derecho, porque se han hecho aceras del cementerio, porque se han hecho rotondas que están fuera del polígono industrial, colectores que son municipales, que se les ha cobrado a estos vecinos. Y estos vecinos, lo que hemos tratado es de informarles. Ahora tienen que mover ficha ellos, pero desde luego lo que queremos felicitarnos es de que se ponga en marcha el polígono industrial, de que vengan empresas y creen empleo. Y desde luego lo que no se puede vender desde la alcaldía ni desde el Partido Socialista es que una cosa que les ha costado casi 20 años iniciar, ahora lo vendan como un éxito. Porque claro, al final hubieran tardado 100 años y hubieran acabado de abrirlo. Es un problema grave que han tenido paralizado, que algún día tocaba solucionarse,
y gracias a que nos hemos puesto todos de acuerdo, lo vamos a sacar adelante. Es un poco como el tema de la desnitrificadora. Llegará un momento que el grave problema hemos hecho entre todos los partidos políticos que esto salga, pero que desde el ayuntamiento se venda que han abierto el polígono industrial cuando lo han tenido paralizado y perdiendo casi 1,5 millones de euros los vecinos, nos parece que no es un motivo para felicitarse. Pensamos que hay que estar con los vecinos y lo que les exigimos es más transparencia y que esas reuniones que provoca el Partido Popular y otros partidos políticos, lo que lo tiene que hacer es el ayuntamiento y no tiene que esconderse ni tener miedo de publicar las informaciones, porque al final lo que debe de ser el ayuntamiento es defender a sus vecinos, no a unas empresas que han urbanizado y que lo han hecho mal y que no se deben de tapar. Lo que hay que hacer es apoyar a la gente, que es gente obrera y que lo único que quiere es el bien del pueblo. El ple ordinaria ha sigut un ple, jo crec que molt satisfactori, en dos punts. Uno era perquè portàvem així de sobres que hem incloure en el tema d'edificar per als col·legis, que són un total de 27 obres que se portaran endavant, que se passaran ja directament a la Conselleria d'Educació per a fer-ho. I després l'altre punt, que era el punt del polígon industrial, que durant 5 anys el que porta el Partit Socialista en l'equip de govern era un dels temes més rellevants i més importants. L'important va ser l'homologació de les normes, més important que res, segons el polígon industrial. El polígon industrial ha tingut, és complex, qualsevol país l'execució d'un polígon urbanisme són temes molt complexes i molt llargs per a fer, però a més ha tingut les incidències d'entrar en concurs d'acreedors i del tema de la situació econòmica que ha fet al final que s'ha retrasat. I ja des de fa uns anys, el que declararem va ser la caducitat i després de la caducitat incaptarem l'abans i ens quedarem els diners que teníem urbanitzador per a poder finalitzar els deterioros que puguem tindre el polígon i anem a fer l'execució del que falta en l'última fase del polígon. Ho farem directament des de l'Ajuntament. Per tant, és un dia important perquè jo des d'ací vull que agrair la responsabilitat primer dels propietaris de la Junta i dels que hem estat treballant, perquè hem estat a la Junta reunint-nos dies i dies, hores i hores, per veure si podíem trobar una solució. I aquesta solució al final sempre és millor que estigui paralitzat, però a més es reconeixen valoracions en el tema de l'IPC cares particulars i realment això el que donarà és una possibilitat de promoció econòmica en el poble, de treball en el poble, que és el que volem. Els pobles no sols són espais on viu, on passa el temps d'oci, on se va al col·legi, on se divertís. A banda, si pot tindre una solució a un tema laboral en el poble és el millor, perquè millora la mobilitat i millora els itineraris de les persones. Per tant, és, jo crec, que un dels més importants i jo, des del Partit Socialista, estic contenta i satisfeta per haver arribat a un acord amb els propietaris per a poder finalitzar-lo. Benvinguts els partits polítics que s'han afegit a última hora, perquè en alguns durant molts anys això no s'haurà produït. Entonces, si ara a última hora han decidit apoyar-ho, encantada de la vida i agraïda sempre a tot el món per traure al final algo que ens interessa a tots, que és tindre un espai de promoció econòmica del món de Granollers.